De hombre! I tu? Però què fas ací? Jo sóc Ivan. I jo sóc Ràsnia. ¿Por qué? Tenim que trobar ajuda. Sí, però és que estem perduts. Tranquila. Tranquil·la. Toma aquesta taronja. No, té Ha, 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 ha! Ha, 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 harta! Gràcies. Gràcies. Et van a contar una història de les falles. És el tresor més preciat de València. I el dia de neu de març es cremen les falles. I jo puc ser la regina de tots els valencians? Clar, és que tu eres la regina. Ràsnia, vas a ser la fallera més bonica de la ciutat. El teu president t'està esperant. Però això és preciós. I està el meu president esperant-me? Sí, i tots els fallers infantils, perquè tu eres la seva regina. Esta taronja us donarà força. Toma, beu-te-la. No, que és mal.